Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Hi ha persones de mil maneres diferents, hi ha lectors de mil maneres diferents i hi ha llibres de mil maneres diferents. Pareix que no eixim mai dels típics llibres recomanats, dels que veiem destacats en una llibreria, dels que tots coneixem o dels clàssics que hauríem de llegir, i se'ns oblida que en el mercat sempre hi ha xicotetes perles especials per a aquestes persones que busquen alguna coseta diferent. Jo tinc un ritual quan vaig a la fira de llibre, que sempre és anar per un llibre que siga una novetat o un llibre que jo ja vaig buscant perquè l'autor va signar o perquè acaba d'eixir o perquè siga, però a banda explore les casetes en busca d'una sorpresa. Ja vos vaig parlar d'aquest costum que tinc jo quan vaig parlar del Libro Negro de los Colores, enllaç a baix el vídeo, que també fou una perla que vaig trobar passejant-me per les casetes de la Fira del Llibre de València. Sempre descobreix que alguna coseta nova que no coneixia, i hi hagué un any que em vaig comprar Me como esta coma. Moltes vegades utilitzem malament la puntuació, i les comes especialment de vegades no acabem d'entendre què signifiquen coses. La gent creu que les comes són pauses de respiració, però clar, cadascú és per a respirar quan pot o quan vol o quan considera. Col·locar una coma en un lloc o en un altre indica coses diferents. Li falta un verb, que un element s'ha traslladat del seu ordre natural de la frase, mil coses, però tenen un significat. No només les utilitzem malament, sinó que això té unes implicacions. A mi em molesta molt la típica frase de va, però s'entén. Ahí està el problema, que de vegades no s'entén, i de vegades no entendre canvia el significat. Canviar el significat implica que pot haver un malentès, i si per exemple sou, jo què sé, sempre m'he imaginat el cas d'un traductor de l'ONU que per una mala traducció, per una equivocació, crea un conflicte internacional i hi ha ja una, què sé jo, tercera guerra mundial per culpa d'una paraula mal traduïda o d'un malentès o d'un, no sé. El cas és que les comes, segons on es col·loquen, poden canviar de significat. Aquest llibre se centra en eixe cas concret. Són dobles pàgines on tenim la mateixa frase amb les comes col·locades i en l'altra no, o les comes col·locades en llocs diferents, i a través d'uns dibuixos explica com canvia el significat i què significa cada cosa. Per exemple, los niños que llevaban escafandra se metieron en la piscina. Y los niños, coma, que llevaban escafandra, coma, se metieron en la piscina. El sistema és una doble pàgina amb la mateixa frase, amb dos puntuacions diferents, dibuixos que il·lustren el canvi de significat, és a dir, el significat corresponent a cada ús, les comes destacades en roig per a que ens fixem directament on van, i per si tot això no és suficient i no està suficientment desglossat i pastadet, darrere teniu l'explicació. Per si no queda suficientment clara en les comes destacades i els dibuixos, darrere teniu una breu xicoteta explicació del que s'hauria d'entendre en cadascuna de les il·lustracions. És un llibre molt original, que va molt, ja he dit, per a filòlegs, per a estudiants, per a mestres, per a gent que li agrada la gramàtica en general. Està explicat d'una manera molt simple. Es podria fer una sèrie, la veritat, sobre el punt i coma pobre que ningú l'utilitza. És com l'intermitent del cotxe, que la gent o no l'utilitza o l'utilitza quan ho toca. Podríem fer una sèrie per a explicar la puntuació. Jo tinc alumnes i de tant en tant em porto el llibre a classe perquè és una manera molt fàcil, a la gent li agrada bastant. Jo us recomano que si sou professors el porteu a classe. Com ja he dit, el recomano per a professors, per a filòlegs, per a gent que li agrada, li curiosisca la gramàtica en general, per a traductors, per a estudiants, per a pares que tinguin fills que no vagin bé en les redaccions o en la gramàtica en general. És un llibre molt xulo i és un llibre que probablement, com que ja no és nou, l'haureu de buscar o demanar, però que està disponible, no està descatalogat ni res. Si el coneixíeu, no el coneixíeu, si ara vos ha picat la curiositat, si el trobeu, si sabeu d'algú que el tinga, o si voleu dir-me qualsevol cosa del que acabo d'explicar, deixeu-me-ho com sempre en la secció de comentaris.